Benvinguts, lletraferits! Seguim aquí, una vegada més, un gènere nou. Aquesta vegada parlarem de teatre. I tot i que us vaig dir que no parlaríem de les sagues principals, com ara Harry Potter, resulta que em moro de ganes de parlar-vos del llegat maleït. Potser podríem considerar que no es tracta ben bé de la saga de Harry Potter, però ja em disculpareu, em ve molt de gust comentar aquesta obra, perquè conec molt poca gent que l'hagi llegida i m'agradaria molt saber la vostra opinió. A veure, per començar, anem a situar-vos una mica. El llegat maleït seria com un 8è llibre de Harry Potter, però que no és un llibre, no és una novel·la, estem parlant d'una obra de teatre. Actualment la podeu trobar en català, aquesta sí, publicada per l'editorial Empúries. Està basada en una obra de teatre que s'està representant actualment a Londres, al West End, i que va començar a representar-se el 30 de juliol de 2016. Això sí, si voleu anar a veure la representació us desitjo molta sort. Nosaltres quan vam anar a Londres ho vam intentar. Estava super ple, totes les reserves plenes i a més el preu de les entrades és bastant astronòmic. Avisats esteu. Tant de bo algú de vosaltres hi hagi pogut anar i m'expliqui què tal és la representació. Em moriria de ganes de veure-la. En tot cas, el que és el guió teatral, perquè no és una novel·la, sinó que és el guió del teatre tal qual, va ser traduït al català per Xavier Pàmies i és el que avui en dia podem llegir. Està basada en la història de J.K. Rowling, però també en la història creada per John Tiffany i Jack Thorne. Aquest últim és qui va dirigir i qui ha escrit finalment el guió de l'obra de teatre. Per tant, no és una obra de J.K. Rowling. Hi apareixen tots els seus personatges, però no l'ha escrit l'autora. Jo crec que aquesta és una de les peces claus per entendre les diferències de l'obra. M'explicaré més endavant, doneu-me temps. En tot cas, es va vendre sempre com una història de Harry Potter, malgrat que se situa 19 anys després d'acabar l'últim llibre de Harry Potter. Harry s'ha convertit en adult, no pot ser d'altra manera, i s'ha casat amb Ginny, això ja ho vèiem a venir, i ara treballa a la Conselleria d'Afers Màgics i ha tingut 3 fills amb Ginny, o sigui que no han perdut el temps, bàsicament. La història se centra sobretot en el segon dels fills. Pels fans de la saga recordareu els noms segurs perquè són personatges claus de la saga. El fill gran es diu James Sirius, el fill mitjà, que és el protagonista d'aquesta història pràcticament, encara que no es diu, seria Albus Severus, i la filla petita, que es diu Lily Luna. Ens quedem amb aquest segon, Albus Severus, és a dir, el nom de l'Snape i el nom d'en Dumbledore. Aquest fill de Harry Potter resulta que no acaba d'encaixar amb l'herència que li correspon. Ell és el fill de qui va derrotar Lord Voldemort. És el fill del nen que va sobreviure i no sap viure amb aquesta herència. Ell necessita buscar la seva pròpia identitat, té una relació més que complicada amb el seu pare, i no només perquè estigui en un moment completament adolescent, sinó perquè no s'entenen, tenen caràcters completament diferents. En aquest cas, clar, el Harry Potter que retrobem no és el Harry Potter adolescent que havíem deixat en els llibres de J.K. Rowling. Ens trobem un Harry Potter adult amb preocupacions de persona adultes i que li costa conversar i connectar amb el seu fill, especialment amb l'Albus, no tant amb els altres dos. D'altra banda, aquest Albus, quan comença a anar a Hogwarts, es relaciona amb els fills dels altres personatges. Per exemple, amb els fills de l'Hermione i d'en Ron, que serien d'una banda la Rose i de l'altra l'Hugo. Però són diferents. La filla de l'Hermione sí que sembla que encaixa més amb el prototip que podríem esperar, tenint en compte de quins pares ve. Només heu de pensar que Rose acaba sent seleccionada per anar a Gryffindor, i ara us faré un petit spoiler, però és perquè acabeu d'entendre una mica les desavinences entre pare i fill. Albus no només acaba sent seleccionat per anar a Slytherin, que això ja sabeu, pecat mortal per als Harry Pottenses, sinó que a més es fa amic de l'enemic més enemic de Harry Potter, que és el fill d'en Draco Malfoy. Es fa amic íntim de Scorpius Malfoy, que és el fill d'en Draco. Relació que tan malament porten el pare, Draco Malfoy, el pare de Scorpius, Draco Malfoy, com el pare d'Albus, Harry Potter, perquè evidentment sabeu que tenen una relació molt complicada, que amb prou feines podríem dir que el Harry i en Draco s'acaben tolerant al final de les pel·lícules, com perquè sobre ara vagin els seus fills i es facin amics íntims. O sigui, tenim un panorama molt interessant, a mi això em va resultar bastant refrescant,
Però, de nou, voldria insistir en una cosa. Es ven com una història de Harry Potter quan jo crec que els protagonistes reals són els seus fills. És un problema, això? No necessàriament. Des del meu punt de vista, no sé si compartiu la meva opinió, potser és una mica polèmica, ja passa una mica amb els llibres de Harry Potter, perquè es diuen Harry Potter, però a veure, tècnicament el protagonista és el personatge que s'enfronta als malvats i acaba vencent-los. Aquests llibres no poden avançar sense el personatge de l'Hermione. L'Hermione és el personatge clau, des del meu punt de vista és el protagonista real darrere de la història de Harry Potter. Fins i tot en el segon llibre, en què està petrificada, és ella qui els dona la solució final per vèncer el basilisc. Per tant, perdoneu, però des del meu punt de vista aquests llibres s'haurien de dir com Hermione Granger salva Harry Potter de... i aquí el que voleu, la càmera secreta, de... Però s'haurien de dir Hermione Granger, és la protagonista real de l'obra, és una de les obres més feministes que podríeu trobar. Sense l'Hermione no se'n sortirien ni des del primer llibre. Bueno, deixant de banda aquest parèntesi, ens passa una cosa similar amb aquesta obra de teatre. Els protagonistes reals són els fills. Ara bé, aquest fill en conflicte amb el seu pare justament se centra en un episodi, intentaré no fer spoiler de res de la història, dels més polèmics del llibre, un moment en què et marca com a lector, i és la mort d'un personatge secundari que Harry porta a la consciència des de que succeeix fins a la seva edat adulta. De fet, en l'obra es veu com encara carrega aquesta mort a la consciència. Intento no dir el personatge per no fer més spoiler. El cas és que en la història apareix un giratemps. Sabeu que giratemps és aquells penjolls que els dones voltes i pots retrocedir en el temps. L'havíem trobat un en la història principal que l'utilitzava l'Hermione Granger per poder anar a totes les seves classes de l'horari tan atapeït que tenia. Doncs el giratemps és la clau d'aquesta novel·la. No puc dir res més, senzillament aquest giratemps és el que permet connectar l'obra de teatre amb totes les novel·les anteriors de Harry Potter i reviure algun dels episodis passats. Què passarà? Us ho podeu veure venir, una mica el que ens passava amb la fi de l'eternitat. Intentaran canviar una coseta i aquesta coseta pot acabar canviant coses molt grosses. L'efecte papallona. Canviem algun element petit del passat i acabem amb una realitat completament diferent. I després com ho fem? Hem de tornar a la realitat? Ja ho veurem, a partir d'aquí no us puc dir res. L'obra de teatre pot ser que també n'hagueu sentit a parlar perquè va generar molta controvèrsia a l'elecció dels actors. Els actors no són els mateixos que a la pel·lícula, són actors de teatre, tampoc és que siguin molt coneguts, però el que va generar més polèmica va ser l'elecció de l'actriu de l'Hermione Granger, perquè resulta que van triar una actriu negra i en els llibres de Harry Potter, malgrat que no s'especifica després els lectors van trobar moments en què sí que es descriu que la cara de l'Hermione era blanca. No els hi acabava d'encaixar, els fans no els hi acabava d'encaixar que l'Hermione pogués tenir la cara negra. M'agradaria aprofitar per donar l'opinió personal meva d'aquest tema i a mi no em molesta que hi hagi una Hermione que sigui negra, com si volen fer un Ron que no sigui pèl roig. Trobo que l'aparença física no és el que defineix els personatges. Em molestaria molt més que canviessin alguns trets del caràcter dels personatges. Per exemple, que el personatge que fes de Ron deixés de fer aquestes bromes inadequades en tot moment, que el personatge de Harry no fos tímid o que el personatge de l'Hermione deixés de ser la típica setciències que ho sap tot en tot moment. En tot cas, el caràcter físic per mi no és tan determinant a l'hora de relacionar-lo amb els personatges que he estimat i que he llegit al llarg de tots aquests anys. Senzillament fins aquí la meva opinió. Punts forts d'aquesta obra teatral. M'agrada molt com explora el conflicte de pares i fills. Justament el títol de l'obra ja és una picada d'ullet a aquest tema. No només pel que fa a la relació d'Albus Severus amb Harry Potter, sinó també pel que fa a la relació de Scorpius Malfoy, que és el menys Malfoy que us podeu imaginar, pobret, és adorable, amb el seu pare Draco Malfoy, sinó també d'un altre personatge que no puc esmentar sense fer-vos un spoiler que us destrossaria completament l'obra. M'agrada molt també com els personatges han evolucionat. Evidentment es nota que han passat 20 anys, es nota que en Harry ja no és un nen, ni l'Hermione, ni en Ron,
Però si bé aquest és un dels punts forts, també trobo que és un dels punts febles. M'explicaré. He deixat clar des d'un principi que aquesta obra no és escrita per J.K. Rowling. Jo crec que aquí és un error no haver comptat més en la col·laboració de l'escriptora, perquè ella entén millor els personatges i alguns trets d'ells no m'acaben de lligar respecte a la seva versió adulta. Per exemple, J.K. Rowling sempre ha comentat en entrevistes que en el món adult una parella com l'Hermione i en Ron no s'aguantaria, serien incompatibles, serien massa diferents entre ells per tirar la relació endavant i s'acabarien divorciant. Però en canvi, en l'obra de teatre segueixen junts i sembla que no tenen massa problemes sentimentals. Són aquestes coses les que em fa pensar que potser si l'autora hagués donat una mica més la seva visió, el seu punt de vista de cada un dels personatges, potser haguessin set més propers a les novel·les. Malgrat tot, donem-los fe, no? Han passat 20 anys, podem pensar que han canviat molt i ja està. M'agrada també com connecta amb la saga principal, de nou a través d'aquests viatges temporals dels que no puc concretar res més, i algun gir sorprenent que evidentment tampoc puc comentar. Ho sento, és així, si no encara us espatllaré més l'obra. Quins seran els punts febles? Inevitablement que no es tracta d'una novel·la, i es tracta d'una obra de teatre que no està pensada per ser llegida com a obra de teatre. Tu pots llegir una obra de teatre i gaudir-la molt. Jo he llegit obres de teatre com Hamlet, etc. I en certa manera, malgrat que estan pensades per ser representades, pots gaudir molt llegint-les. Aquesta obra m'hi falta certa narrativitat o descripció d'ambients o profunditat en els personatges per acabar de gaudir-la com a obra. Tinc la sensació que em falta alguna cosa. Segurament veient-la representada la gaudiria molt més. Però ja us he explicat per què no pot ser, i menys ara amb el context Covid en el que ens trobem. I a més, a part d'aquesta dificultat de veure-la representada, perquè només l'estan representant a Londres, del preu que us he comentat, és que l'obra té dues parts, i podeu enganxar una representació en què es facin les dues parts en un mateix dia, o a vegades es fan les dues parts en 2 dies consecutius, complicant encara més el fet de trobar entrada, etc. Suposo que us quedeu una mica com me vaig quedar jo. Me va agradar molt la idea, però no com estava portada a terme. Llavors, sempre em quedarà el regust de pensar, si em fessin d'aquesta història, o bé una pel·lícula de l'estil de les de la saga principal, ben lligada i ben tramada, o bé J.K. Rowling se decidís a adaptar-la a una novel·la, crec que em seria satisfactòria al 100%. Ara mateix, com a obra de teatre, sense veure-la representada, no em puc gaudir tant com em passaria amb altres novel·les. Malgrat tot, he de reconèixer que me va agradar que no han intentat repetir o allargar la història de Harry Potter, sinó que han buscat certa originalitat i sobretot el no repetir estereotips respecte dels pares i els fills. I senzillament espero que si li doneu una oportunitat a vosaltres també us sorprengui. Si algú ja l'ha llegit, digueu-me en els comentaris què us ha semblat. Si algú ha tingut l'ocasió d'anar a Londres, sisplau, explica'm com és aquesta representació. Em moriria de ganes de saber com són els efectes especials, els escenaris, els personatges. M'encantaria saber-ho, perquè llegint-la hi ha moments en què em penso, i això com ho fan en la representació? I no ho expliquen. M'agradaria potser més informació detallada en aquest sentit, en les acotacions o en els gestos dels personatges. I bé, això seria tot fins aquí. Seguim en certa manera amb la literatura juvenil, però dintre d'un gènere diferent. Espero portar-vos alguna obra més de teatre. M'agrada bastant llegir teatre, tot i que m'agrada molt més veure'l representat. De nou, seguiu-me a Instagram, us aniré donant pistes del que vaig penjant, seguiu-me a Twitter, us explicaré el que vaig llegint i espero poder mantenir un diàleg amb tots vosaltres. Llegiu molt, que vagi tot molt bé. Adéu, lletraferits!